Hola, bona gent, tornem a estar aquí un dia més amb les Nintendo News, dia 28 de maig de 2018 i, bueno, avui tenim poqueta cosa per comentar-vos, però sí que ens agradaria fer unes petites ressenyes de cara avui dilluns, dia 28 de maig. Com us en recordareu, ahir vam comentar doncs, que l'equip competitiu de Splatoon, de Nintendo Hype, havia aconseguit la tercera victòria consecutiva a Link League i que us portarem la classificació de l'equip Team Splatoon doncs, de l'equip competitiu perquè sapiguéssiu com anava la classificació. I els resultats són els següents. En primera posició va els Dragon Giants amb 9 punts, que són 3 victòries de 3. La segona posició va a Nintendo Hype, som segons en aquest cas, també amb 9 punts, amb 3 victòries de 3. Per tant, molt bona feina per l'equip de Nintendo Hype, en aquest cas l'equip competitiu, que, diguéssim, ocupa la segona plaça d'aquesta Ink League, després de derrotar els Fresh Boomies, que són novens. Després d'aquesta victòria, que era molt necessària per entrar a la Copa Mid-Season, que per recordar-se això de memòria té tela. A la mid-season, doncs, gràcies a aquesta victòria del Team Splatoon de Nintendo Hype, hem aconseguit doncs, la segona posició que ens permet entrar a aquesta Copa Mid-Season, que entren els 4 primers. I els participants seran els Dragon Giants, que també hi participa un nostre company Joey, de la redacció. També hi participarà Nintendo Hype, els Ink Cucos Team i Shaktoon. Aquests serien els 4 equips classificats per aquesta Mid-Season Cup. Per tant, els 4 primers classificats es classificaven per aquesta Mid-Season Cup. I amb la victòria de l'altre dia amb els Fresh Boomies vam aconseguir doncs, tenir aquesta segona plaça que ens assegurava doncs, la participació en aquesta copa. Que també va ser sorpresa perquè no almenys veien alguns components de la Team Splatoon que no ho sabien. Doncs sí, hem entrat a la Mid-Season Cup de Splatoon. Per tant, felicitats al Team Splatoon doncs, per aquesta victòria. I aquesta, gràcies a aquesta victòria poder entrar a la Mid-Season Cup de l'Splatoon. Després, també comentar-vos que tenim un nou membre a la redacció, que és en Warfo, i que com a primer article aviat tindreu, doncs, bueno, ara està publicat, diguéssim, les primeres impressions de l'Smoke and Sacrifice, i que d'aquí uns quants dies tindrem l'anàlisi d'aquest joc per part d'en Warfo. Per tant, benvingut Warfo, benvingut a la redacció, tenim un nou company aquí a la redacció i res, un plaer poder dir que estàs aquí amb nosaltres. Ja sabeu, si voleu llegir quines primeres impressions han causat de l'Smoke and Sacrifice, entreu a la web, que té un link ja d'aquí a la base del vídeo i podeu veure aquestes primeres impressions de l'Smoke and Sacrifice. També comentar, recordar, fer un recordatori que demà tindrem una actualització bastant gran del FIFA 2018 que va sortir per Nintendo Switch i per totes les altres consoles i que és la inclusió de la Copa del Món del FIFA en aquest FIFA 2018 i que és una actualització gratuïta per tots els que ja tenien el joc del FIFA 2018 ja en possessió. Per tant, si teniu el FIFA 2018, sapigueu que demà dia 29 tindreu diguéssim, aquesta actualització que és el FIFA Copa del Món 2018. Per tant, si és una bona manera, doncs, ja que tenim el joc, doncs, de poder ampliar, diguéssim, amb aquesta modalitat que suposo que inclourà partits de seleccions, o Copa del Món de seleccions i tal, a part de tot el que tenim ja en el joc. Per tant, és un bon afegit per qui té el joc. I es posa en preu de venda reduït, comparació amb el que tenia de preu de sortida, a partir de demà, suposo, no sé si encara ja s'està venent, doncs el FIFA 2018 amb el FIFA Mundial 2018. Ja sabeu que aquesta polèmica del FIFA Mundial havia vingut també per al Manolo Lama, amb aquest programa de la SER que va fer tota la parafernàlia de que la va liar anunciant el títol, que encara no se sabia pràcticament res, però bueno, que això era un secret a veus, eh? Després també, com a última hora, tenim les Nintendo Hype News, intentarem fer el màxim de notícies possibles que tenim aquí a la web. Per tant, si voleu tota la informació de totes les notícies del dia, no deixeu de veure la web,
perquè aquí donem unes primeres pinzellades de notícies, però després, a la tarda, més tard, tindreu les notícies completes del dia. Per tant, si voleu estar atents a les notícies, a les informacions del dia, entreu a la web de Nintendo Hype i les podreu veure, que aquesta que avui, per exemple, es farà en Furang, en francès. Per tant, si voleu estar atents a les notícies, no, doncs estigueu atents a la web, que tindreu més informació de tot el que anirem dient en aquest petit vídeo que estem fent avui. Avui serà una versió molt reduïda, eh? Tenim noves confirmacions per a Nintendo Switch, per a eShop, que és una és el Joan Mac, que ve en Ninja, de Data East, que arribarà el dijous dia 31 de maig a l'eShop. Que aquest joc, si no l'ha pogut jugar en el seu moment, és un joc per mi bastant recomanat, a mi m'agradava, almenys, i que, bueno, que sapigueu que el dia 31 de maig tindrem el Joan Mac, que crec que és una sorpresa, per la meva part, bastant agradable. Després també tindrem el Road Redemption, que no tenim ni data ni format especificats, però que sapiguem que també aquest títol estarà disponible més endavant per Nintendo Switch. Després hi ha també el Defoliation, que arribarà el dia 31 de maig a l'eShop. Per tant, també haurem d'estar atents, doncs, a aquest títol que arribarà el 31 de maig a l'eShop de Nintendo Switch, en aquest cas. Per la seva banda, també per Nintendo 3DS s'ha anunciat un nou títol, que és el Waku Waku Switch Amai Okashi Ga Dekiru Kana, que és exclusiu de Japó i s'ha portat a una botiga de dolços sent propietaris, d'aquest tipus de títols, doncs, de gestió de comerços, que està disponible a partir del 9 d'agost. Tot i que només sortirà al territori japonès, però serà region free. Per tant, si us interessa aquest títol, pues que sabeu que el podreu obtenir. També hi ha un gameplay nou de Mario Tennis Aces, que si el voleu veure el podreu trobar a la secció de notícies de Nintendo Hype, quan, a la web de Nintendo Hype. Quan estiguin publicades, podreu veure aquest gameplay exclusiu en HD. I també, des de Japó, aquí, també això, tot això ho podreu consultar a l'apartat de notícies, eh? Directament de Japó també ens arriben noves captures de pantalla del proper títol de Wario, que rebrà el nom de WarioWare Gold. Ja sabeu que és aquell joc de WarioWare, que són aquella sèrie de minijocs que d'aspecte desenfadat i que són molt curtets, que venen encadenant un darrere l'altre. Doncs que sapigueu que hi ha noves captures de pantalla d'aquest títol que sortirà per la Nintendo 3DS. També comentar que ja tenim per precarregar l'eShop de la Nintendo 3DS el Sushi Striker, The Way of Sushido, que ja havíem comentat que hi havia la demo, i ens ha permès saber que el tamany d'aquesta precàrrega serà d'uns 878 megabytes, que, diguéssim, no és massa, i que són uns 7.023 blocs lliures de l'SD de la Nintendo 3DS. També recordar que tot això ho trobareu més extens a la web, tots aquests temes. També tenim una notícia dolenta que, bueno, entre cometes, perquè encara no se sap bé, i és amb el tema Resident Evil Club Version, Resident Evil 7. Ja sabeu que Capcom, doncs, traurà el Resident Evil 7 amb una versió en stream en el núvol, i que haurem de jugar, doncs, d'aquesta manera, via stream. Pagarem una petita quantitat, baixarem un petit client que després ens carregarà el joc via web i podrem jugar de manera en streaming. Ja sabeu, d'aquesta manera, la vegada que es va... Tu vaig... Bueno, en stream. No, no, ara anava a liar. Doncs que sapigueu, doncs, que ha donat una petita informació que no garanteix en cap moment que la nostra partida es mantingui guardada, que després de quan hagin passat els 180 dies. És una informació dolenta si s'arriba a confirmar, perquè representaria que després d'aquests dies de lloguer la nostra partida quedaria en l'oblit. O sigui, s'esporraria la partida i tal. Jo això veig una xapussa, i jo crec que tots els membres de la redacció estem d'acord que això és, si es de complir això, seria una xapussa bastant important per tant de Capcom, que últimament n'està cagant bastantes. Fa algunes coses bones, però... Ostres, amb Nintendo l'està cagant una mica. Ja veurem a veure tot això cap on va, però aquest servei de streaming... ja veurem a veure com ens acaba repercutint
amb el producte final que ens arribi. I res, nois, per la meva part, aquestes serien totes les informacions que tenim disponibles fins en aquest moment que jo estic gravant el vídeo. I només demanar-vos que estigueu atents a la web de Nintendo Hype per completar les informacions que hem donat aquí i per altres informacions que puguin sortir al llarg del dia. I també recordar-vos fer un partit de recordatori de cara a la setmana que ve. Tindrem les conferències, bueno, tindrem els podcasts, les tertúlies pre-E3 aquí en el canal de YouTube de Nintendo Hype. Per tant, estigueu atents a partir d'aquesta, bueno, durant al llarg de la setmana, que donem tota la informació de cara a quan seran aquests, quan seran aquestes tertúlies pre-E3 de cara a donar ja pas, donar el tret de sortida a tota la setmana màgica de l'E3. Per tant, durant tota aquesta, al llarg d'aquesta setmana potser anirem comentant coses, diferents vídeos de Nintendo Hype News relacionades amb l'E3. Per tant, estigueu atents aquí a la web, estigueu atents aquí al canal de YouTube de cara a aquestes tertúlies pre-E3, que espero que a tothom us agradi i us agradi el format d'aquests vídeos. I res, nois, per la meva part això seria tot per avui i ens veiem demà o en els propers vídeos. Ja veurem a veure com va tot plegat. I res, nois, ara sí que em despedeixo, ens veiem a la pròxima i estigueu atents a la web, nois. Això sempre és molt important, que tot això que estem fent aquí és complementari a la web i que tota la informació extensa la trobareu allà disponible per tot el qui vulgui estar ben informat de les notícies de Nintendo i de la comunitat, doncs, emplaçar-vos a estar atents en les dues vies d'informació, tant aquí al canal de YouTube com a la web de Nintendo Hype. I ara sí, nois, ens despedeixo. Fins la pròxima. Ciao, ciao.